Ahir, dia 17 de juny, van fer 301 anys des que la ciutat de Xàtiva es va cremar. Un incendi, conseqüència de la represàlia que l'exèrcit borbònic, sota les ordres del general d'Asfeld, va exercir sobre xativins per haver-li oposat resistència durant la guerra de la successió a la corona d'Espanya. Cronològicament, els fets començaren el dia 8 de maig de 1707, quan es rendeix la ciutat de València. Xàtiva es converteix en un punt clau de la defensa del regne, per lo que el governador de la ciutat, Miguel Purroy, ordena la construcció de fortificacions militars que són defenses per 5.000 homes, entre els que figuren micalets, voluntaris de Dénia, soldats anglesos i els seus 18.000 habitants. El 22 de maig arribaren les tropes borbòniques a les portes de les muralles de Xàtiva, instal·lant les seues peces d'artilleria enfront de tres dels portals més importants dels nou que tenia la ciutat. Es va iniciar l'atac artiller i de tropes d'infanteria dos dies després, assetjant pel portal de Santa Tecla i dels Banys. La superioritat militar dels atacants va poder amb la defensa i els carrers es sembraren de cadàvers, on inclús en l'església de Sant Agustí es van executar els seus habitants. El 7 de juny de 1707, les tropes de l'exèrcit iniciaven la destrucció i l'incendi de la ciutat, exercint així per dret de conquesta un càstig exemplar sobre els que s'havien oposat amb armes a les seues pretensions. Així es va originar la denominació de socarrats per als habitants de la ciutat. Recordant aquella infame actitud del rei Borbó, al Museu Municipal de l'Almodí de Xàtiva figura el quadre de Felipe V disposat boca per avall. Al parecer és la xicoteta venjança amb qui tan mal va tractar la ciutat física i moralment.